trobaràs molts dials on escoltar música. Però sols a la 87.8 et parlem d'allò que t'interessa. Emposta Ràdio, la ràdio de veritat. Parlem ja amb la policia local d'Amposta, després de repassar les notícies més destacades del dia, abans d'haver escoltat un consell de Teresa Cifuentes. Avui ens acompanya el sergent de la policia local de la nostra ciutat, Rubén Clemente. Rubén, què tal? Bon dia, com estàs? Hola, bon dia a tots, què tal? Bé, bueno, anem a repassar l'actualitat del dia d'avui. Una pregunta molt ràpida que ens feien uns oients aquest dia. Van veure la sola de les Quintanes, bombers, ambulància... Diuen, què va passar? Crec que és una actuació policial bueno, degut a una persona que, que va morir. Sí, correcte, va, se va haver de una persona d'edat avançada que vivia a Totxola en, una, en un del seu domicili i arran de la trucada d'alerta de la, dels, dels veïns va haver d'actuar i no poder obrir el, el domicili perquè, com he dit, vivia a Totxola van haver d'intervindre bombers per a, per a poder accedir al domicili i quan van entrar els bombers i els serveis sanitaris bueno, van trobar el cos sense vida d'aquesta persona han de lamentar la seva mort i a partir d'aquí ja... Per causes eh, naturals. Sí, correcte, correcte, per mm -hmm. causes naturals, això ho va certificar els, els metges, van certificar la mort natural i a partir d'aquí ja se van obrir les diligències oportunes en, en funció d'esta mort natural. En cap cas va ser una mort violenta ni una mort mm -hmm. d'un tipus més, ja dic, violenta, simplement mort natural. Sobre que no sempre, hi ha gent que mor, molta gent que mor sola a la nostra ciutat? No, tampoc han no de lamentar tants, tantes incidències d'aquest tipus, ni molt menys, ni molt menys, no, no. Eh, mm -hmm. jo que recorde durant l'any passat només se va haver d'actuar a esta i al principi de la, al principi de la, de la pandèmia del Covid, una que a la passa del mercat que recordi que jo que també vam actuar de manera similar no solen haver a incidències d'aquest tipus Afortunadament, Afortunadament evidentment. eh, Fem balanç de com ha anat aquest Nadal pel que fa a les restriccions de la Covid la gent evidentment se movia, volia anar als restaurants volia sortir eh, la pregunta és seria més o menys aquella ens han portat dins de, la normalitat dels ampostins i ampostines? Tenim que dir que sí, que eh, efectivament la, la, he de, tinc que dir que des de que van començar los, les restriccions més, més fortes, diguéssim, el confinament nocturn, l'ocit nocturn tancat i, les condicions d'aforament, etc., sols hem hagut d'interposar en aquest període 23, 23 denúncies sobre aquest tipus. Eh, donat el temps i, la, i el volum també d'habitants que tenim aquí a posta, és una incidència que no, no hem de dir que sigui elevada, als al el contrari. Eh, la majoria d'elles han sigut pel tema de la mobilitat nocturna, però per la... i dos, crec recordar per l'ús de mascareta. La resta, tant el que és el certificat Covid als restaurants, aforaments, distàncies, etc. etcètera, tota la, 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 la ciutadania tenim que dir que, com sempre, s'ha portat eh, exemplarment. Molt bé, eh, per tant, una situació de Nadal tranquil·la, eh, però unes restriccions que continuen i que sembla que es podrien aixecar almenys pel que fa al toc de queda, aquest proper dijous a la matinada, de cara al divendres, és així això? Sí, correcte, bueno, les, tal com sense avançant les notícies, i tal, tal com s'ha dit també des del de, la, des de, la, des de la, el president de la Generalitat, eh, la previsió és que així sí que s'ha afirmat ja taxativament que el, el que és el confinament nou tur s'aixecarà a partir de la matinada, o sigui, la nit del dijous. La resta de restriccions estan pendents de valorar. Eh, el que són les distàncies, el que són els aforaments. També s'ha dit que segurament que l'oci nocturn continuarà tancat però la resta estem pendent de la valoració que, que es faci, si pot haver alguna modificació igual que el tema de, de presentar certificat Covid, que també s'ha dit que possiblement se revisarà o es miraria, però això ja estem el que sí que s'ha dit ja de manera clara és que, que el que és el confinament nocturn el toc de queda famós des de l'1 a 6 de la matinada a 6 no? correcte, correcte, esta franja horària s'aixecarà s'aixecarà esta restricció, les altres estem a l'espera de, de com, de les decisions que prenen les autoritats sanitàries, evidentment molt bé, actuacions policials. Com estem en el tema de robatoris, de delinqüència a la nostra ciutat? Tenim que dir que portem una, una temporada molt tranquil·la. Vale? Sols hem hagut de lamentar que jo recordi ara dos incidents, eh, el de, de robatoris interior de, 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 domicilis, però per la resta jo trobo que la tasca que s'està fent des de manera coordinada entre Mossos d'Esquadra i la policia local d'Amposta entenc que dona els seus fruits perquè la incidència, ja torno a repetir, durant este període, des de l'última vegada que vam, que vam vindre aquí a, a, exposar, som hagut de lamentar dos dos, dos incidents que nosaltres tinguéssim coneixement. La resta, incidència habitual que podem tindre de, durant eh, de, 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 la tasca policial normal i habitual, no tenim que ressenyar un, ni, una, ni un increment ni una incidència molt més elevada, in, en, cap cas. La situació, de, podem dir que està tranquil·la. Tranquil·la, diguem-ho així, Correcte. eh? paràmetres tranquils. El que no està tranquil són els ciutadans que veuen encara com els patinets mm. eh, circulen desaforadament en ocasions per eh, voreres, en contradirecció, a eh, conductors que s'emporten més d'un ensurt perquè es poden sortir un patinet de cop i de mm, vegades els reflexes funcionen, però a vegades poden no funcionar. Eh, des de fa temps s'està treballant no? en mm. posar una normativa, està a punt, no està, què està passant? Sí, bueno, eh, ara va entrar en vigor l'última reforma de lo que és la, la llei de seguretat vial i, i es van aplicar una sèrie de reformes que, perquè se, que ja, es, que ja es va, va estar treballant en referència als vehicles de mobilitat personal, que són els famosos patinets. Hem de recordar que els patinets, eh, ja, ja es va dir, a principi, la primera, la segona setmana, la primera setmana perdó, de, de que es va fer una campanya coordinada, a català del trànsit, en la que es va fer incidència específicament en aquests tipus de vehicles de mobilitat, els patinets. Hem de recordar que els patinets han d'anar per, la, per la calçada, no poden anar en cap cas patinets elèctrics que parlem, nosaltres se consideren els patinets que no són elèctrics, se consideren joguines i entrarien dins d'una normativa, tot i que igualment han de respectar el que són les normes mínimes de civisme que, que, que han de complir tots els ciutadans. I aquí sé sí que han de fer ja una reflexió també als pares, dels nens, que van en els patinets que prenguin molta mesura i molta cura. Però pel que fa a referència als patinets elèctrics, recordem que han d'anar se considera un vehicle que han d'anar per la calçada, no poden anar per les voreres i les zones peatonals. Els creuaments, de, per exemple, dels passos de vianants han de baixar del patinet i creuar com si fos un vianant, no poden tirar-se, diguéssim, a la brava a, cru a cruzar, ni a les cruïlles, no poden utilitzar-se els auriculars ni cas escoltant la música, se recomana l'ús del casc i eh, estan subjectes igualment a les, a les proves del col·lem, evidentment, però que no, de moment no han tingut cap incidència sobre aquest tema, i és incidir, incidir en el civisme i en, les, en, la, en la cultura de, la, de, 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 de les mesures de seguretat i del mínim civisme a l'hora de comportar-nos per la via pública, en benefici de tots, com sempre. En benefici de tots. I pel que fa al comportament dels propietaris de mascotes, hem solucionat alguna cosa? Continuen havent queixes? Mira, precisament estem portant ara, se va planificar arran d'unes queixes que van rebre de que del parc municipal, la zona de, de l'Hospital Comarcal, entre el Museu i l'Hospital Comarcal, aquell parc, van rebre diverses queixes en les que se'ns comunicava que havia eh, incidència de, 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 persones que anaven les seues mascotes, que les estaven soltes, que inclús alguns dels que estan considerats potser ser més perillosos els portaven sense morrió i que molts d'ells, o alguns d'ells, voldria dir, no recollien els excrements del que feien les seues mascotes. Vam planificar des de la policia local un servei que es fa matí, tarda i nit, en la que s'incideix fer patrullatge, és recordar a les persones que, evidentment, que han de, les normes que han de complir les persones que tenim mascotes quan les traiem a la via pública, i aquelles infraccions, sobretot el tema dels excrements, que és una cosa que jo trobo que és el, el, el mínim de civisme que hem de tindre, recollir l'excrement de que ens faci la nostra mascota a la via pública. Es posen denúncies per aquest fet? Sí, sí, se posen denúncies. Tampoc moltes, tampoc moltes, però sí que es fica... Quan se veu, se li diu al propietari, escolta, faci el favor recollir, ha de recollir l'excrement eh, que ha deixat el seu gos ho recollir, se, se fa pedagogia, però si ens veiem obligats a denunciar, se denuncia, sí no sé si vol afegir alguna cosa, sergent. No, simplement doncs, bueno, felicitar a, tant a l'organització per part de l'Ajuntament com a la ciutadania en general el comportament que es va tindre i com es van desenvolupar els diferents actes que van tindre de, de Nadal. Recordem que s'ha suspès el, lo de Molt Sant bé, Antoni. recordem que la festivitat de Sant Antoni queda suspesa de moment. Correcte, de moment. Hasta, fins ara ja es, va, ja es va confirmar que se suspenia i el que són les rues tant del Pare Noel com la, la rua de, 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 de l'arribada dels Reis Mags se va desenvolupar sense cap incident i d'una manera, considero que per part de la ciutadania, exemplar. No va haver excés d'aglomeracions ni de circumstàncies que van tindre que alterar res. O sigui que va, tot se va desenvolupar de manera exemplar. Sergent, gràcies per estar nosaltres. Feliç dia, feliç jornada. Gràcies a vosaltres. Bon a dia a rebre, tots. Siau.